Fa molts i molts anys, la gent que vivia al poble de Montblanc estava molt espantada perquè un drac pudent i mort de gana i bla, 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 bla... Però si estem al 2020, aquesta història ha de canviar. A més, estem tots confinats a casa. Per tots vosaltres, la història de Sant Jordi confinada. Aquí, que acabo de netejar. Si us plau, que m'embrutaràs una altra vegada tot. I no intentis abraçar-me, que hem de mantenir els 2 metres de separació. I si us plau, renta les mans i no toquis res, que acabo de netejar. Ai, que difícil és conviure en un confinament. Que bé s'estava pastant en el camp. Tinc tants challenges acumulats que si l'Instagram, que si el TikTok, que si el Facebook, no sé per on començar. Sort que estic a casa i no he d'anar pels pobles menjant-me princeses. Així em puc convertir en un gran influencer. Vaig a practicar. Vinga. Dona-vos deixar la llança i ajudar en comptes de matar. Estic entrenant pel Sant Jordi de l'any vinent. Em defensaré jo soleta del drac. I no caldrà que vingui Sant Jordi, perquè no necessito cap home que em defensi. Vinga, veïns, ja mora l'esquelet, que comença l'operació biquini. Comencem amb sentadilles. Una. Dos. Tres. 4, 5, menys mal que puc fer coses i no només córrer darrere d'aquests humans. I tots els dies plovent. Estic molt avorrit. Avorrit de mirar el teu retrat cada dia, princesa. Tan gran és l'avorriment que la meva espasa té llum i so. Amb això jo no podré lluitar mai més. Vull sortir de casa. Per fi em puc canviar de pentinat i no fer cas dels perruquers del palau. Me'l tallaré. Ui, és massa seriós. Me'l canviaré de color. Ai, està guai aquest, però i si me'l poso ros? Ui, no. I ara què? Cap a casa? No podeu estar al carrer, que no? Tots cap a casa, cap a casa. Ai, això d'estar confinada no m'agrada. Tota l'estona no sé si la meva veïna Pepa està covant o no els ous. No m'entero de res, no m'entero del que fan els veïns, perquè clar, estic aquí a casa. Oh. És mal que aquest any estic confinat a casa. Jo no menjo carn ni peix ni res d'això tòxic. Jo menjo sa, només producte de la terra. O és que els dinosaures feien barbacoes? Jo ria el fum. Ara em diuen que haig de compartir aquest document amb un drive. Amb un drive, compartir. Però si visc sol i en aquest meu castell, però visc sol, com vols que ho comparteixi? I un drive? Què és un drive? Un drive. Compartir i un drive. No ho entenc. No entenc què em demanen. No ho entenc. Com enyoro aquell temps que cavalgava amb el meu cavall fins a les terres del nord. Preparant les alarmes per poder sortir a les 8 en punt al balcó. Ja està, i ara vaig a començar a preparar-me. Que tinc el mòbil, perquè com no se senten les campanes de l'església i d'aquest cap allà no
No me'n fio gens de la seva puntualitat. Sabeu? Des que estic a casa estic feliç perquè estava tan farta de perseguir en Sant Jordi que ara puc deixar volar la meva imaginació. Mira, porto tot el dia dibuixant el meu pare, el germà petit. Aquesta és una cosina del poble, sabeu? I el millor de tot és que la meva amiga princesa m'està preparant el castell per fer una exposició dels meus quadres quan sortim. Ai, us deixo que em truca. Adéu! No, no, no. Tant de temps voltant pel món per salvar aquesta princesa, per fi tinc temps per estar a casa i cuinar tots aquests menjars que he après arreu del món. Nyam, nyam, nyam. Quina dona! Què és això de la princesa, la princesa? La princesa no hauria de tindre un nom? Aquests dies que haig d'estar confinada a casa, penso trobar-ne un en aquest llibre que vaig comprar... Bueno, en realitat, que vaig pispar fa més de 1000 anys. I el curs que ve, jo tindré un nom. Quina bona olor que fa aquesta rosa. Ai, vaig escriure-li un WhatsApp a la meva amiga. Hola, amiga meva. Mira, ja que estan els humans confinats a casa, per què no aprofitem nosaltres si fem un vol? Ah, i anirem a buscar els nostres amics, els porcs, que són molt divertits. Adeu, fins ara! M'he de treure anys i anys després de sobre per haver espantat tot un poble. Per fi puc descansar i posar les meves idees en ordre. Ei, princesa, què tal? Hola, Jordi. Que bé que m'hagis trucat. No aguanto més. Estic molt agobiada. Ja, a estones es fa una mica feixuc, però hem de tenir paciència. Jo la veritat és que em distric bastant cuinant amb els companys de pis, llegint, mirant alguna pel·lícula i m'ho prenc bastant amb calma. Però bueno, d'aquí a poc ja tot s'haurà acabat. Pff, sí, això espero. Ai, bueno, et deixo, que les meves doncelles m'han cridat per anar a sopar. Adeu. Vale, princesa. Bueno, molts ànims. Adeu. Jo la veritat és que tampoc m'estic avorrint massa, avui. No sé, no entenc. Però bueno, quina gana que tinc. Vaig a caçar. Ai, això de jugar amb la Play Online és fantàstic. No sabia que podia parlar amb gent de tot el món. Cada mes no estava en casa amb la princesa. Vinga, tothom preparat, ja estic aquí. 3, 2, 1... Ai, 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 oh. I he perdut. Ai, el Jordi, com el trobo a faltar. Aquest confinament és un rotllo perquè no puc veure'l. Que guapo! He decidit que quan tot això s'acabi no menjaré mai més cap humà. No vull ser més dolent. Ai, el Jordi, que guapo. Ah, estic fart d'aquesta situació. I ara a sobre he d'anar a comprar. Bé, com a mínim podré sortir de casa. Però clar, abans de sortir de casa, a fer tot aquest show. Que si els guants, que si la mascareta per protegir-me d'aquest maleït virus... Que si el gorro... Mira, crec que em posaré aquest gorro, que aquest em protegirà més. Ah, com trobo a faltar aquells temps en els que per combatre els dolents només em feia falta la meva armadura. Ah. Sort de no haver-me de posar aquests vestits tan aparatosos. Ara puc estrenar tots els pijames que tinc per casa i puc fer reunió amb altres reis d'altres països sense vestir-me sencera. Tot el dia amagant-me del drac no he tingut temps d'arreglar aquest moble. Ah! Gira! Que ve el drac! Amaguem-nos! Oink, oink. Jordi, aquest any com ho tens per anar a rescatar la princesa amb el confinament? Està una mica xunga la cosa, oi?
Buah, Carles, menys mal que no em toca anar darrere del drac per matar-lo. Aquest any, res d'esport. I ara tots els dies tancat, menjant, mirant Netflix, un goig. Saber que se puede, querer que se pueda, quitarse los miedos, sacarlos afuera, pintarse la cara a color esperanza, tentar al futuro con el corazón. Tants anys seran amigues i resulta que és una companya de cant espectacular. Quins secrets més veu guardar aquesta dragona? Que divertit! Poder gaudir de l'amistat de la princesa sense tenir pressió de menjar-la. Ja podria durar aquesta amistat més anys! Passarem junts un Sant Jordi diferent, amb l'anhel de la nostra gent, confinats entre quatre parets. Junts, sense roses al carrer, però amb un llibre molt potent que avui porta per nom Tot anirà bé.